Josep Miquel Moya, portaveu del Bloc Nacionalista Valencià. Moltes gràcies, senyor alcalde. Enhorabona i en nom d'aquest grup polític li desitgem molta sort en la sempre difícil tasca de gestionar una ciutat tan meravellosa però tan complexa com Gandia. Enhorabona també a tots els companys d'esta nova corporació que comença avui el seu camí. Tots tenim l'honor de representar una part de la ciutadania i l'obligació d'ajudar a millorar la seva qualitat de vida des de l'àmbit de responsabilitat que ens pertoca. Avui comença una nova etapa i n'acaba una altra. A nosaltres ens agrada sempre mirar el futur, però quan inevitablement girem la vista ens sentim orgullosos de la nostra aportació al desenvolupament de Gandia. I per això tornem a reiterar el nostre compromís de continuar treballant per la nostra ciutat, des de l'àmbit que decidim i se'ns assigna. El grup municipal del Bloc Verds estarà sempre al costat de qualsevol proposta que suposi un avanç per a la ciutat. Estarem sempre disposats a escoltar a tots aquells que consideren oportú fer-nos arribar els seus punts de vista. I estarem sempre a disposició dels qui tinguen la responsabilitat de dur endavant la ciutat per fer possible les propostes a què uns i altres ens hem compromès. L'exercici de la política demana de vegades moltes dosis de paciència, d'altres, no obstant, de valentia. Nosaltres hem procurat ser valents quan pensaven que pertocava i ser pacients, assaonar-se quan les aigües baixen tèrboles. Hem proposat i propiciat, i ho continuarem fent, pactes de ciutat per resoldre els temes pendents que Gandia arrossega. I avui, davant de l'inici d'esta nova etapa, que ens durà fins al 2011, volem fer una crida a la responsabilitat. Responsabilitat per defendre honestament els punts de vista de cadascú, però des de la lleialtat a la institució i a la ciutat, que és el mateix que dir lleialtat als seus ciutadans. Afrontem tots una legislatura apassionant, farcida de bones perspectives i amb possibilitats reals de continuar duent Gandia al lloc que li correspon al País Valencià. Cadascun de nosaltres haurem de jugar un paper determinat per fer-ho possible, però també haurem de ser capaços de comptar amb aquells als qui representem i intentar entendre els qui no se senten identificats amb nosaltres. Per a tots, demanem que hi hagi sort per encertar el camí en els moments de dubte i exigim plena dedicació a la ciutat que servim i responsabilitat en l'exercici dels nostres actes. Venim d'una legislatura raonablement satisfactòria, però excessivament convulsa en alguns moments, com per exemple el que es va produir en el mateix acte que ara celebrem. Potser no siga el moment, però ens sembla convenient advertir també que l'acció política està sotmesa a permanents judicis públics, i és bo que siga així, però també està esguitada d'interessos. Els partits minoritaris tenim poca capacitat d'explicar-nos i hem de patir remors que alguns, sense escrúpols, volen convertir en veritat, oblidant conceptes com l'ètica i la decència. Temps tindrem per parlar d'això. Des del Bloc creiem que seria ben saludable que tots entengueren com una obligació evitar aquestes pràctiques, sense que això supose cap renúncia als nostres plantejaments ideològics ni a les nostres maneres d'entendre la vida, el territori, la societat. I això seria, per tant, el desig que el Bloc fem avui, quan 25 ciutadanes i ciutadans hem pres possessió del lloc de representació que més ens pot enorgullir, que és el de la nostra ciutat. Des del Bloc, en nom meu, en nom del meu company Facund Puig i del col·lectiu polític i ciutadà que representem, volem manifestar l'honor que significa per a nosaltres poder viure un moment com este. Avui hem triat la màxima representació de la ciutat, l'alcaldia, a la que li desitgem el major dels èxits en la tasca de dur endavant la ciutat, de la mateixa manera que li ho desitgem als qui l'acompanyaran en la tasca del govern i els que ho faran responsablement des de la tasca d'oposició. A tots ells, sort i moltes gràcies.